Benvinguts a Per Amor a l'Art. Avui ens acompanya Josep Manuel Casany, actor de teatre, de televisió, de cinema, doblatge, sempre en plena forma. Gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres per convidar-me. La primera pregunta és obligada. Tu t'has definit com un actor bastardo. La teva germana Maribel també és actriu. Conta'm un poquet els inicis, perquè jo he vist que et va picar el cuquet de la interpretació veient a la gent major del teu poble, Montcada, fer teatre, i també veient el programa d'Estudio 1 de Televisió Espanyola quan encara s'emetien obres de teatre per la tele. Sí, aquestes són les primeres referències que vas tindre, sí. Quan dic, d'on te ve això del teatre? Jo vaig a parar ahir. Evidentment també alguna cosa que has fet en l'escola. I després també, jo soc de Montcada i hi ha una representació de Setmana Santa molt teatral, amb uns escenaris naturals impressionants, i això sempre també m'ha alimentat, no? De xicotet ja feia de poble, després ja anava fent personatges i tal. És una de les coses que m'han despertat el cuquet i l'amor al teatre, no? I això, com bé dius, Estudio 1, curiosament, en la televisió, però de xicotet ma mare sempre m'ho deia, diu que era curiós com jo tan xicotet me quedava, me tragava totes les funcions de teatre i li cridava l'atenció, no? I després el grup de teatre d'aficionats, que feien obres populars i tal, sempre m'ha cridat allò de veure personatges dalt d'un escenari, una llum, un poc a fosques, aquesta cosa, no? I el directe, i ahí comença la cosa. Després ja comencé a fer a nivell aficionat, en aquest mateix grup de teatre que jo veia quan era xicotet. Tenim un retor, curiosament, perquè no és una cosa molt de retors, un retor que era un amant del teatre i muntar també un grup i feien coses molt clàssiques, però també molt contemporànies, treballava a Ionesco i aquestes coses, no? I això sempre també cridava l'atenció. Això és el que d'ahir vaig jo xuplar, no? I després ja ve l'altra part, que és quan decideixes anar a estudiar art dramàtic i quasi en una escola oficial que hi havia aleshores, no en l'escola superior, per circumstàncies, i un d'estos professors té una companyia de teatre-dansa en aquest cas, anant de dansa, i em contracta, me fa treballar ja com a professional en la seva companyia, i ahir comença tot. Després he fet moltes coses, vaig fer professor també de teatre, munti l'Escola Municipal de Teatre de Montcada, això també m'ha fet aprendre molt, també més que com a director, com a pedagog també, i com a actor, que és on jo he volgut dedicar-me sempre més, ja m'he anat nutrint en companyies que he anat treballant, sobretot en la companyia de teatre Micalet, que és la que l'he tingut una etapa i continua tenint una etapa llarga de vida i de treball. Joan Petit, quan balla, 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 balla. Joan Petit, quan balla, balla amb el dit. Amb el dit? Així balla. Joan Petit. Mare de Déu, senyor, per favor! De totes aquelles disciplines que has tocat, quina creus que és el teu hàbitat natural? Suposa que el teatre, no? Per ser l'escola, te quedaries amb això? Sí, és el teatre. Per a mi el teatre és el que més estime, el que més me fa gaudir i em sembla que és insubstituïble. La televisió també podrà ser, el cinema, el doblatge, però el teatre té una màgia que no tenen els altres formats, no? De tota manera, m'encanta fer televisió, m'encanta fer doblatge. Són xips un poc diferents, no? Has de canviar el xip dins del mateix, però perquè hi ha matisos, però el teatre te dona unes satisfaccions i crec que el públic també. El públic que va veure teatre s'emociona més en general, viu d'una altra manera les històries que es contem que no des de casa mirant una sèrie, per exemple. Això és així. Per sort. I quines diferències trobes, això que estaves comentant, no? El ritme de treball és distint. Sí, la dinàmica també és distinta. Quan fas televisió o cinema, la línia d'acció o el recorregut que tu fas en el personatge o en la trama en l'audiovisual es va canviant. Pots començar a gravar pel final i després acabar pel principi. Normalment en el teatre és diferent. Comences i portes una línia més coherent, una progressió que te fa també a tu disfrutar més, no? Però bueno, també és interessant la televisió en aquest sentit, i això és el que diferencia, vull dir, anar-te creant ofici per a poder
veure on estàs, si graves un final, has de tindre en compte que vens d'una progressió que encara no has fet. Després també el ritme de treball és molt més fred, fer televisió, és molt més immediat, també. De vegades massa, no? Cada vegada és més immediat i això també va a la contra, però bueno, això ja és un altre tema. Se treballa molt ràpid, no assaig és el que hauries d'assajar, i has de ser com molt efectiu, no? La veritat és que has de ser molt efectiu. És més difícil. Sí, això és més complicat. Evidentment, en un procés de teatre, assages, t'equivoques, tornes a repetir, reprens i tal, encara que després, quan fas la funció, sí que no pots fallar, no? Pots fallar, però no deus fallar. Tanmateix, si fas televisió i t'equivoques, pots tornar a gravar. O sigui, és que és una... I donen faena a la gent del poble. Esperem, Miquel, esperem. Que terres en tenen a manta. ¡Puta madre, Roc! ¡Eres el número 1! I el doblatge té la seva màgia també, a mi m'encanta fer doblatge, també ho he fet per necessitat, perquè viure del teatre i només, i a València és molt complicat, malgrat que jo sóc un actor que ha treballat bastant i seguís treballant bastant en teatre, però per circumstàncies, perquè encara no s'ha creat una indústria teatral, anem a dir, ideal. Les exhibicions són curtes, aleshores has de fer d'un espectacle és molt difícil que visques un any perquè has de fer una bona gira, després depèn de la gira, l'espectacle, si els programadors els interessa o no els interessa, les exhibicions, com dir, són curtes, aleshores els assajos, els períodes d'assaig se cobra també poc, vull dir, és difícil. Sí, això t'anava a preguntar. La teua primera obra professional fou l'any 86. Llegint entrevistes teues comentes que un dels motius per quedar-te a València era que no hi havia referents, aleshores, que hi havia molt per fer, i ara, 30 anys després, que gent com tu sou referents, que ni tan sols vosaltres tingueu prou amb el teatre, fent teatre només per a sobreviure, no? No acabo d'entendre per què, si és per falta de públic o per falta de suport institucional. Anem a dir una miqueta de tot. Bé, com bé deies, jo des que vas decidir quedar-me a València, per això, per crear una professió, crear per això, des del punt de vista d'intèrpret en aquest cas, però alhora per el teatre en general, no? Anem a centrar-nos en el teatre, després ja vindria la televisió, tot això, però el motiu principal és el teatre i crear una professió que treballe en valencià, o sigui, entrem amb l'ingredient de la llengua també, de poder fer Shakespeare i Chekhov en valencià d'una forma normalitzada i normal, com ho fan en castellà, com se fa en anglès o com se fa en francès, no? Tenim també tot el dret de poder-ho fer en valencià. No teníem referents tampoc, clar, perquè la gent, els actors valencians en aquest cas, que coneixies, però en l'àmbit nacional o estatal, no? Perquè estaven a Madrid. Era valencià perquè havien nascut així, perquè no hi havia una activitat teatral professional encara. Ara ja n'hi ha coixeja perquè a València, i també en general, perquè potser la política no ha estat a l'altura o sempre entrem dins de la cultura sempre pensa que ha anat un poc en l'últim vagó del tren de les prioritats polítiques, i després també pense que a València també és un hàndicap i un repte la llengua, perquè per falta d'identitat, n'hi ha una carència d'identitat també, és com que sempre és un problema. Que siga normal el valencià, viure en valencià, parlar en valencià, fer teatre en valencià, fer televisió en valencià, n'hi ha molts filtres sempre. I no estic parlant de castellanoparlants ni de gent de fora, estic parlant dels mateixos valencians. I ahir n'hi ha sempre una cosa estranya. Això crec que porta a no confiar en nosaltres mateixos o a no creure-nos i a no acabar d'estimar-nos i de motivar-nos. El premi es per a Josep Manuel Casany per Nadal en casa de Copielo. Justament és que, clar, he posat aquesta data l'1 d'octubre. Fa un any, a les 9:30 del matí, jo vaig engegar la tele i, clar, em vaig posar a plorar com descosit. I va també per aquesta gent que d'una manera pacífica
i democràtica volia depositar un butlletí en una això. No només volia fer això. M'agradaria dedicar-lo a moltes associacions, n'hi ha una preferència i no puc evitar-ho, és a l'Associació de Víctimes del Metro de València, perquè ens ha donat una lliçó de constància i d'humanitat. I nosaltres, la professió, el teatre valencià, en aquest cas, ha anat en el mateix tren. Este premi va per ser-ho responsables. Aquest espectacle que la professió, actors, actrius, directors, directores, autors, autores van realitzar. Fins a quin punt és determinant l'existència d'una ràdio-televisió com a actors per a poder viure? És molt determinant, clar, estem parlant ja de finals del segle XX i del segle XXI. Aleshores hem de parlar de televisió. I crec que han d'anar de la mà la televisió i el teatre, perquè es poden ajudar molt. De vegades el que també fa és perjudicar, i ahir n'hi ha que anar a espai, però bueno, això és un altre tema que si vols el matisem o explique el que vull dir. La televisió arriba a les cases de cadascú. Si parlem de teatre, ho ha d'eixir de casa per a anar al teatre. Però la televisió ho tenim, és collonut, vull dir, és que, o sigui, que li posem molt fàcil a la societat. I posem fàcil i el motiu de la televisió en principi també és per la llengua, o sigui que si no, no té trellat, jo no n'hi trobo trellat. Però si no s'aposta per sèries, les primeres sèries que van fer a nivell, per dir, unes sèries llargues de Culebron, anem a dir Culebron, que dèiem aleshores, no? Van vindre 6, 7 o 8 anys després d'obrir la tele. Perdona, però no puc oferir-te ni un cafè. Ja t'has pensat l'oferta que et vas fer per entrar al departament? Sí, ja m'ho he pensat. I no m'interessa. Així que jo no parlaria molt, per si de cas arriba als seus oïts. Seré molt discret amb aquest tema. Gràcies per avisar-me. No et molesta més. Era com si n'hi haguera por I així ja n'hi havia molts actors i actrius que estaven treballant en el teatre, però d'ahir ha vingut també la gent del doblatge, ha vingut del teatre també, i la de la televisió, o sigui que sempre ha costat, com que no se confia. Això va passant el temps i dius, què passa així? A nivell de teatre, el que estava dient abans, les exhibicions de teatre són curtes. Perquè no s'estiren més. Perquè no s'estiren més. Si es passa mesos assajant... Jo ho entenc que potser des del punt de vista privat, si tu tens un teatre privat, arrisques tu els teus diners. Però el teatre públic ja no ho ha apostat això des d'un principi. Ha fet exhibicions molt curtes. Aleshores, no dona temps a que espectacles creixen i que se popularitzen, que deixar-li temps al boca a boca, que diguem. Ara estem tenint una experiència amb el teatre semiprivat, anem a dir semiprivat, que és el Enrique Fallos, el productor que porta el Teatre Olímpia i el Thalia. Ha començat a treballar projectes amb produccions valencianes en el Thalia. Jo te vaig posar l'exemple del Sopar dels Idiotes. I ja està funcionant molt bé, També perquè igual hi ha hagut una miqueta de por al teatre comercial, que es diu comercial, però en el teatre comercial entren moltes obres de molta qualitat i obres universals, o sigui que no està renyit. Creus que de vegades el teatre peca d'elitisme? Sí, moltes vegades sí. Cal apostar per obres que arriben a un públic general, no solament a la gent que li agrada el teatre, ja és publicació. Jo penso que un teatre ha de tindre una programació, un criteri, però no podem fer només teatre experimental, per dir-ho d'alguna manera. No podem fer només, anem a donar-li, que per suposar que sí, que això s'ha de potenciar, els nous dramaturgs, clar que sí, però és com que a vegades n'hi ha uns sectors que li tenen por, inclús al teatre clàssic, a fer un Molière. Ja, és que això està passat, perdona, això és universal. I en definitiva, pujarem a l'escenari i parlarem de les virtuts i les misèries humanes, que és universal, que sempre tindrem els mateixos problemes, les mateixes carències de tot. Que això, en definitiva, jo crec que pel que deies, que sempre que costa, que el teatre i la televisió han d'anar de la mà, però clar, s'ha d'apostar perquè sigui una televisió que recolze en aquest cas, a la professió en València i que vaig creant Star System, que es diu, no? I això. Però si això es va tallant, després se tanca la tele, que tot ve per política, tot això, és que és molt complicat. És molt complicat. I si damunt tenim una realitat general, bastant general,
en la Comunitat Valenciana, el país, el regne o l'imperi valencià, com vulgueu dir, que parles en valencià un poc, amb un llenguatge un poc ja obert, i ja és català, i aquesta cosa, diu, claro, normal que no. N'hi ha un punt ahí que no està clar. No està clar. I per això costa. Tornant Perdona, sí, acaba. Perquè quan hem anat a treballar fora, i els actors valencians que s'han anat fora i si continuen fora, funcionen molt bé. No és una qüestió de que és que en València els actors i les actrius no és qüestió d'això. I jo no he volgut anar-me'n perquè volia consolidar una professió i perquè li tinc una estima a la meva terra i a la meva cultura i sobretot a la meva llengua. I és una de les... Ara, això no m'ha llevat tampoc per anar-me'n fora quan jo he treballat a la TV3 moltes vegades i he estat en el Teatre Nacional de Catalunya i he estat a Madrid i fent sèries també i fent teatre i cap problema. Però el meu objectiu, la meva motivació principal és fer-ho ací i fer-ho gran ací. Tornant a tu, quants espectacles sols compaginar al llarg de l'any? Això depèn també. Hi ha anys que fas un espectacle i ja està. I després igual recuperes algun perquè fas una reposició o tens alguns bolos o actuacions d'algun espectacle que has fet fa 2 anys però encara tens alguna cosa. Però bueno, jo últimament estrene 2 espectacles a l'any, que és molt, No, ho dic perquè, per exemple, en Hamlet Canalla feies 5 personatges distints. Sí. I això és una obra de teatre. Si vas sumant, jo dic, este home, no sé, com deu ser esgotador física i mentalment, no? És un treball molt exigent. Sí, un treball dur, està clar. Però és que això és dur i satisfactori alhora. I quan més reptes et poses i més dificultats o vols progressar més o arriscar més, és més motivador i més bonic, no? Que en el Hamlet Canalla, com deies, feia aquests 5 personatges i és una satisfacció. I després també la màgia, ara que parlem d'això, el teatre ens permet, perquè és un art, també s'empenyem en el naturalisme, no? Ara, per matisar, ja que ve sobre... S'empenyem en que... Igual passa també a la televisió, depèn de quina sèrie, depèn de quin personatge, però és com que hem de treballar d'una manera determinada. Perquè si no, no és quotidià, ja, però el quotidià és teatre també, clar que sí. I reflectim en un escenari, reflectim la quotidianitat, però és un art. Perquè Lope de Vega escrivia en vers i no és un llenguatge quotidià, però és un art i és molt interessant el vers, no? També ho dic perquè en el Hamlet Canalla feia 2 personatges femenins i no me travestia. Això no és naturalista. No és naturalista. I no està renyit, i és molt interessant. Vas fer també una funció que deia 7 reines, que fèiem 7 actors, cada una era una reina. Jo era Maria Estuardo. I anàvem en americana i en corbata. Però te fiques en l'ànima i cobrava una dimensió això, i jo sempre he animat, jo anime també a les actrius a que facin personatges masculins. I això el teatre ens ho permet. I inclús també, a vegades, s'escriuen moltes obres per a personatges d'homes però que el poden interpretar perfectament dones, fent de dones, perquè això també, com en el verí del teatre, per exemple. És a dir, escolta, aquesta funció pot ser una marquesa en lloc d'un marquès i una actriu en lloc d'un actor, i ja està, i la funció és la mateixa. Però així anem una miqueta més lluny. Es permet això, es permet jugar i somiar, i és molt interessant ficar-te en l'ànima d'una dona. Jo penso que podries... No sé si era igual interessant una dona ficar-se en l'ànima d'un home, però és molt interessant, i això el teatre t'ho permet. De tota la teua trajectòria, si sols hagués de triar una cosa, una obra de teatre, una sèrie o... amb quina te quedaries? Una obra de teatre. Un treball que hagis fet. És que és complicat, perquè... Pel moment... Perquè tots tenen... Bueno, mira, pels companys... Jo darrerament me vaig a quedar en Nadal a Cascopielo. És una obra del teatre popular, i jo sóc una persona bastant... que ve d'ahí, ve de veure teatre popular, i de Filippo és un mestre del teatre popular. Me quedé amb això, perquè també m'ha donat satisfaccions, és una funció que ha agradat molt, no té una intel·lectualitat, té intel·lectualitat amagada, però no va d'intel·lectual, i crec que sobra intel·lectualitat en general també,
esta professió i en general, a nivell d'autoria, d'actors, de directors, d'escenògrafs, sobra un poc d'intel·lectualitat i falta més organicitat a vegades, i això n'hi ha que equilibrar-ho. Me queden a l'Al Cascopielo, en Vania, de Chekhov, que va fer en MoMA Teatre, també, Hamlet canalla. I si me'n vaig més arrere, al principi quan vaig fer l'escola de teatre municipal vaig fer la història d'un cavall, i això ho tinc ahir també molt gravat. Ai Carmela és un espectacle que també tinc molt gratament en el meu record, i Les Bareixos Goldberg, una producció del Teatre Públic al Rialto, també la tinc. Però bueno, anem a quedar-nos en Nadal al Cascopielo, és que és complicat. I en televisió li vaig tindre molta estima, per exemple, a Socarrats, em vaig a lo grotesc, que són esquetxos i va pegar molt bé, i anàvem en Banyaor i fent tonteries i animalais i ho passàvem molt bé, i això, me quedem amb això. Com? Que si fuma. Sí. En vol una? No, gràcies. Parlant de televisió, en Apunt, t'hem vist a la sèrie de La Vall? No t'alegres de veure el teu germà? Què farà si al poble? Haver avisat, colló. Pensat i fet, que no són valencians. També t'hem vist de cunyat en els Assumptes Tarifo, els esquetxos. Que no és allioli, no te'l mengis, cunyat. Què n'és? Sí, té ol, i què? I què? Com que i què? Dis-li allò i oli o comer derrote. El compte, quan puga. De seguida, però abans, una coseta. Ha dibuixat vostè una pilila en l'aire per a demanar el compte? Una pilila ben grossa. Jo això no ho faria en la vida. Molt bé, demane el bar. Sí, el compte. Ho veus? I no fer res. Demane una altra repetició. Sí, la... Ho sabia! També et veurem a la nova sèrie de Parany. Què estàs preparant ara? Així breument. Ara, de televisió, res, vull dir que això que has dit ja ho he gravat, i ara seguís amb la dinàmica del doblatge. Roïn? Jo no sóc roïn, ni tampoc bo. Des que vaig deixar de fer-li cas a la veueta del meu cap, faig el que vull. Si vull ocultar la veritat, mentisc. Si vull alguna cosa que té un altre cavernícola, me l'emparte. I si vull nadar després d'una bona fartada, em tire de cap sense pensar-me'l. Oh, està sonat! Zonk, em dol que penses això de mi. I de teatre estic fent ara, assajant una funció amb l'Horta Teatre, que es diu L'Electe, que és un text de Ramon Madaula, que és un actor català, que és una comedieta, que diu ell, i són dos personatges. Vaig a fer de president electe de la Generalitat, que això també té la màgia del teatre o de la interpretació, no? Que pots fer de rector o de president de la Generalitat, i està molt bé, això. És molt divertit. I res, i ara vaig a fer de president de la Generalitat el dia del discurs d'investidura. I segur que té alguns problemes i l'altre personatge és un psiquiatre i ahí passaran coses. I això ho estrenarem ja en juny, estarem segurament en el Thalia en setembre, i ja vos enterareu. I estic també alhora ara fent gira del nom, una funció que vam fer al Teatre Micalet, que ara en maig tornem a fer reposició, i estem de gira per a la comunitat. Una gira bastant ideal, perquè en 3 mesos mos han juntat bastants bolos, i això també és una de les coses que ens fa poder viure d'això, perquè si has d'estar fent bolos 2 anys per fer 20 bolos en 2 anys, no te dona per a menjar. Ara, fas 20 bolos en 3 mesos i ahir ja és una altra cosa. Això és el que parlàvem, que n'hi ha coses que ara no funcionen com haurien de funcionar, però a poc. Això és el que estic fent ara. Me preguntaves això, no? Sí, molt oportuna l'obra del president. Ara que s'acosten les eleccions, ja per acabar, alguna reivindicació de cara al nou govern? Depèn de quin sigui el nou govern. Si és un govern, ho dic així de clar, si és un govern de dretes, cap reivindicació, perquè no hi ha res que reivindicar. O sigui, no, què vas a reivindicar? Te vas a quedar amb les ganes.
si és un govern d'esquerres o continua un poc este govern que estic parlant a nivell de la comunitat, no? Seguir lluitant per fer una política, en este cas, jo vaig a les meves prioritats, no? Teatral, que falta li fa, i a nivell de televisió, que ja que hem començat amb la nova apertura de la televisió pública, en aquest cas a punt, que li se doni més suport en tots els sentits, sobretot l'econòmic, que és el que fa falta. I això seria la primera reivindicació. I que no la tanquen. Exacte. Sobretot que no la tanquen. Sobretot que no la tanquen. Ja veurem què passa. Moltes gràcies per haver vingut. Això és tot. I un plaer. Gràcies a vosaltres.